És tota la presència policial que hi ha a la zona del Port Vell, un dispositiu sobretot dissuasiu perquè els venedors no s'instal·lin davant de la Fira d'Artesans. Només uns metres més enllà, cap rastre del reforç de seguretat anunciat per l'Ajuntament fa 5 dies. La imatge és pràcticament la mateixa que fa unes setmanes, centenars de venedors, als quals s'han incorporat també alguns d'aliens fins ara al top manta. Pocs moviments mentre el govern municipal busca complicitats amb altres administracions. Creuen que el problema afecta unes 40 poblacions més i això és el que l'alcaldessa transmetrà demà al síndic de Greuges en una reunió sobre el tema. El que plantejarem és la necessitat de coordinar-nos entre els diferents ajuntaments afectats perquè som conscients que s'ha de donar una resposta, que no ens podem excusar davant la ciutadania, no? Ni de manca de competències ni de la complexitat del problema, sinó que hem de coordinar-nos, hem d'actuar i en aquest sentit l'Ajuntament de Barcelona vol tenir un paper actiu. La coordinació policial serà també una de les qüestions que abordaran l'Ajuntament i la Generalitat en la comissió mixta en què es trobaran aquest dimecres. En paral·lel, la voluntat del consistori és posar en marxa el més aviat possible els plans d'ocupació per regularitzar la situació de 40 manters. Des del sindicat que agrupa els manters tampoc no s'han pronunciat encara sobre els plans de l'Ajuntament. Estan pendents, diuen, d'acordar un posicionament. A les xarxes sí que han descrit com a linxament mediàtic el fet que s'hagi posat tanta atenció sobre ells aquests dies. Una atenció que tot apunta que continuarà, perquè l'Ajuntament ha insistit avui que no pot prometre solucions màgiques.